Piqué és el desitjat, el deseat de moltes vegades, no? Piqué comença molt jove al Departament d'Indústria amb el Joan Hortalà, com a director general, amb l'Anna Virolés, ve d'una carrera amb molts mèrits, i de seguida entra en els fòrums econòmics, en els llocs de debat, amb gran posicionament, com és el Pep Piqué, és a dir, és un home de molt d'anàlisi, de molta preparació, molt polític, ràpid, no? Com el zorro, ràpidament. Piqué fa el gran salt a la política l'any 96, quan ja és president del Cercle d'Economia, com és ben conegut això, en un moment que la gent potser no s'ho esperava, no? Però és el moment del salto al centro, del viaje al centro de l'Aznar, i el Piqué l'ajuda moltíssim. Després, anys més tard, s'ha retirat de la política per tornar a l'empresa, ara, com se sap, és vicepresident, conseller delegat de OHL, l'empresa de Villarmir, que és lo más de lo más en el món de la multinacional espanyola, és un home d'èxit total. El seu millor moment, com ella ha dit, és com a ser ministre d'Exteriors. No? I l'anècdota puntual més concreta és quan el Pujol no el fitxa. Això ho expliquem en el llibre. És una mica una de les anècdotes jugoses del llibre, no? Del Pujol. El Pujol no el va fitxar. I ell es va sentir una mica rebutjat, en certa manera.